volem anar aquí a veure aquestes les bitlles. L'altre dia va vindre el Rafa Tormo i vam estar parlant. Estic gravant. I què tal? No sabíem si jugava o no. I ens van dir que algun tenia, però no sabíem massa bé quan hi jugaven ni res, no? I ara ja que el tenim aquí a prop... Doncs vaig a posar-me una una jaqueta. A veure... Montse, baixes? Sí. Vols que et alguna cosa? No, que estic gravant. Pentina't. Si baixes, pentina't. Què tal? Ja has regat? He regat. Què vols? Que anem? Anem a veure els que juguen a bolos. Vale. Què tal? Què el dia? Rutina. Rutina, no? Atendre el centre d'art, deixar-ho tot llest. Ara te veig bé. Regar. Fer el menjar. Ja estàs tu? Sí. Novel·la. Ja està regat. Hem d'anar a buscar la Què? Has d'anar a buscar? cama.